era dibuixant, vivia aquí. I aquest dibuixant, us agrada dibuixar, oi que sí? Llavors aquest dibuixava i es dedicava a dibuixar. Llavors, als 17 anys, es va allistar perquè era la Guerra Civil i va anar amb els republicans a lluitar. I va marxar d'aquí d'Hospitalet, però hi vivia a aquesta casa. Llavors, aquest home, quan va acabar la guerra, va haver de fugir. I va fugir cap a França, al 36. I allà, a França, que hi havia els exèrcits del Hitler, el van capturar amb d'altres espanyols i el van portar a Mauthausen. O sigui, aquest jovenet havia marxat primer a lluitar aquesta guerra i després l'havien capturat per una altra guerra, la Guerra Mundial. Llavors, el van portar a aquest camp de concentració, Mauthausen, i ell pensava que hi moriria allà, perquè era molt terrible, però va tenir molta sort. Sabeu per què? Perquè sabia dibuixar. Llavors el van agafar perquè treballés a l'oficina per dibuixar plànols per construir un camp de concentració més gran i tot això. La sort que va tenir era que ja no passava fred ni calor, ni havia de treballar amb les pedres, sinó que dibuixava i li donaven doble de menjar. Manuel, amb el menjar que li donaven, ell li donava als seus companys. I una altra cosa que feia, perquè es vivia molta pobresa i molta tristesa, era que quan era l'aniversari d'alguna de les persones del camp de concentració, els hi feia un dibuix de regal. I el més bonic que feia era que en el dibuix signava amb un ocell. I per això el vam començar a conèixer com el Pajarito. El Pajarito va viure 4 anys i mig fins que va acabar la guerra allà a Mauthausen i després se'n va anar cap a França. I va tenir tanta sort que va viure fins als 99 anys i va poder explicar a tothom el que passava en aquests llocs tan tristos. Sí? O sigui que ja sabeu que d'aquí també hi ha una història, que si ara anem cap a fora, veureu que davant, al carrer, i ha posat un quadradet així petitó amb el nom del Manuel perquè el recordem tots. Però no és d'aquell, és d'aquesta Sí, porta. exactament. Ho han posat a fora perquè no heu d'entrar, sinó cada vegada mirar-ho i ho veieu allà. Oi que sí?